En breus instants començarà l'espectacle de contes del Follet Romaguera. I això què és? La vaca, per fi, la vaca! La vaca, és que us volia explicar un conte que té relació amb una vaca. Sabeu la història d'aquell nen que era petitet així, que era molt simpàtic i molt eixerit i sempre volia ajudar? Sí, sabeu com es deia? Patufet, molt bé, molt bé. Pues perfecte! Així ens podem celebrar la boda. I així va ser que Ratolineta i la Ratolineta van viure feliços. Conte contat, ja s'ha acabat! Mira, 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 amb el terrat aquell, un gros animal que en bicicleta va. Però què us penseu? És un elefant, amb una cua per darrere i una trompa per davant. Mira, mira,